Tothom integrant d'aquesta empresa feia 25 hores de 24. Es va crear una comissió perquè nosaltres ens veiem amb la responsabilitat de cuidar el nostre conductor i més encara els usuaris. Escoltàvem els conductors i rebíem les seves queixes. Estaven preocupats perquè escoltaven a la tele que el Covid anava canviant. No volien conduir perquè no se sentien segurs i nosaltres teníem que donar un servei, teníem que ser molt ràpids. Com es feia això? Pues treballant moltes hores.